Hola gent, què tal? Soc Xendeluz, benvinguts un dia més al meu canal i aquest és un vídeo especial perquè és un vídeo de fail. Un moment que m'ha quedat... Això de tenir molta barba és el que té, que se't queden les gotetes el que veus aquí. Bueno, no ens despistem. Faig aquest vídeo perquè resulta que l'altre dia vam estar gravant Captius a Minecraft per continuar la sèrie, per seguir els episodis setmanals amb Pardals al cap, i resulta que tinc un fitxer d'àudio de la meva veu, un fitxer d'àudio del joc i de Pardals al cap, i no tinc el vídeo. Per què no tinc el vídeo? Doncs perquè resulta que 2 hores després de gravar l'episodi, doncs l'OBS, el senyor OBS, tarda una miqueta a processar-lo i si el tanques abans, diguem-ne que desapareix el fitxer. I això és el que va passar, o sigui que em vaig carregar 2 hores de vídeo, o sigui que els meus capítols de Captius a Minecraft aquesta setmana no hi seran. Bueno, és un, però no hi serà. O sigui que en la llista de reproducció, per aquesta setmana, el que seria el vídeo d'aquesta setmana, tindreu el de Pardals al cap quan el publiqui, i ja està. I jo ara mateix estic publicant aquest a la mateixa hora que s'hauria de publicar el vídeo per dir-vos tot això. Perquè saps? És canela fina lo bé que faig les coses. I això, he decidit fer un vídeo perquè quedi a la llista de reproducció aquest fail i que la gent no s'estranyi que el següent episodi sigui un altre, o sigui el de Pardals al cap, no el meu, i de pas per provar la camareta aquesta amb un foco que tinc aquí, que m'està enlluernant, saps? Però, bueno, si no faig això, no es veu una merda. O sigui que això és aquesta setmana, el que tindreu de Captius a Minecraft. Em sap molt greu perquè ha sigut un fallo meu, així que els que seguiu aneu a l'episodi de Pardals al cap, que us el posaré a la descripció, aquí la caixeta que teniu aquí sota. I bé, espero que em perdoneu aquesta cagada i tal. I això és tot, només us volia dir això, i ja m'he enrotllat més del que voldria. O sigui, no m'ho tingueu molt en compte. En principi, la setmana que ve hauríem d'intentar tenir jo un episodi meu. Si, en principi, Pardals al cap, hauria d'unir hauria de fer un resum de tot el que vam gravar, que van ser 2 hores i pico. Sí, van ser com 2 hores. Hauria d'ajuntar-ho tot en un vídeo. Si no ho ajunta tot en un vídeo, doncs tindreu un vídeo seu aquesta setmana i un vídeo seu la setmana següent, i llavors l'altre ja continuaré i jo, de nou, tenint el vídeo que toca. O sigui que això és tot. Doneu-li like si us agrada veure la meva cara super il·luminada, que em sembla que la tinc groga, sí, estic una mica groc. I si us agrada el meu tall de cabell que acabo de venir de la perruqueria, estic... Déu meu. Bueno, això, doneu-li like si us ha agradat aquest vídeo de merda i subscriviu-vos al canal per seguir veient els vídeos que no pujo. Ara, els vídeos que pujo i pujaré. Així que això és tot. Ens veiem aviat, com sempre. Adéu.